Hola! A veure si així em veieu bé. Se m'escolta bé? Sí, oi? Bé, doncs, primer de tot, bona diada. Feliç Sant Jordi 2020 confitat. Estic molt feliç de celebrar un Sant Jordi amb Sinúcia i sobretot perquè jo fa bastants anys ara ja que no celebro Sant Jordi a Catalunya i aquest any tenia com una gran esperança de poder celebrar un Sant Jordi normal i corrent amb llibres i roses pel carrer caminant, però bé, resulta que hem d'estar confitats, no? Llavors, doncs res, encara que haguem d'estar confitades, estic molt contenta de poder passar-ho amb Sinúcia, que és la meva llibreria de referència. També estic molt feliç que hagin comptat amb mi per aquest Sant Jordi, com a amiga i com a devota de Sinúcia. I bé, doncs jo us llegiré uns fragments d'un d'aquests llibres bastant recents que m'han copsat i m'han fet repensar una altra vegada doncs, les meves maneres de pensar, pràcticament la meva existència, no? Una mica. És la teoria King Kong, de Virginie Despentes. És que no soc francesa i em costa molt pronunciar aquest cognom, però bé, de Virginie Despentes. He triat aquest llibre, com ja he dit, perquè m'ha copsat, però també era una autora que jo tenia desconeguda, malgrat que aquest llibre potser fa, no sé, un any o així que el tenim, i per fi em vaig decidir llegir-lo a aquest moment de confinament. I bé, el llibre, el pròleg és de Maria Cabrera Callís, la traducció de Marina Espina, i l'editorial és l'altra editorial, d'acord? Doncs bé, comencem. El primer paràgraf que llegiré... una cosa que us volia comentar és que no vull fer spoilers del llibre perquè m'agradaria molt que us el llegíssiu i per tant no parlaré de la vida de l'autora, d'acord? Perquè està molt relacionat amb aquest llibre. Sortiran algunes petites coses, però bé, no vull fer spoilers i no parlaré de la vida de l'autora, només vull dir que abans d'aquest llibre va treure un altre llibre molt polèmic, que va ser el de Besmois, del qual també se'n va fer una pel·lícula independent. Molt interessant, molt criticada, però molt criticada precisament pels temes que denuncia. Bé, comencem. Si algú té el llibre de la teoria King Kong, jo aniré dient a les pàgines on estic, d'acord? Llavors, ara mateix passo a la pàgina 36, ho dic per si algú vol seguir la lectura mentre us la recito, d'acord? Bé, aquest paràgraf està dins del capítol M'encules tu o t'enculo jo, i és un capítol que parla sobre la revolució sexual, quin paper desenvolupen els homes, quin paper desenvolupen les dones i què hi té a veure la política dintre de tota aquesta revolució sexual que es va esdevenir i en quin punt estem ara, d'acord? Doncs comencem. Dins de la tradició, els valors virils són els valors de l'experimentació, de la presa de riscos, de la ruptura amb la llar. Quan per tot arreu la virilitat de les dones és menys tinguda, entorpida, designada com a nefasta, els homes s'equivoquen si se n'alegren o si se senten protegits. És tant la seva autonomia com la nostra la que es posa en qüestió. En una societat liberal vigilada, l'home és un consumidor com un altre i no és desitjable que tingui molts més poders que una dona. El cos col·lectiu funciona com un cos individual. Si el sistema és neuròtic, engendra estructures autodestructives de manera espontània. Quan l'inconscient col·lectiu, a través d'aquests instruments de poder, que són els mitjans i la indústria de l'entreteniment, sobrevalora la maternitat, no és per amor a les coses femenines, ni per cap bondat global. La mare investida de totes les virtuts és el cos col·lectiu que s'està preparant per a la regressió feixista. I aquí ve una d'aquestes frases que t'arriben, no? El poder que concedeix un estat malalt és sospitós per força. I l'autora continua. Sentim avui homes que es lamenten perquè l'emancipació feminista els treu virilitat. Troben a faltar un estat anterior, quan la seva força s'arrelava en l'opressió femenina. Obliden que aquest avantatge polític que se'ls havia donat tenia un cost. Els cossos de les dones només pertanyen als homes per contrarrestar el fet que els cossos dels homes pertanyen a la producció en temps de pau i a l'Estat en temps de guerra.
La confiscació del cos de les dones es produeix al mateix temps que la confiscació del cos dels homes. Ningú hi guanya en aquest afer, tret d'alguns dirigents. I més endavant diu: els homes denuncien amb virulència injustícies socials o racials, però es mostren indulgents i comprensius quan es tracta de la dominació masclista. N'hi ha molts que volen explicar que el combat feminista és secundari, un esport de rics, no pertinent ni urgent. Cal ser un cretí o fastigosament deshonest per trobar una opressió insuportable i una altra, en canvi, plena de poesia. Bé, aquí acabo el primer fragment que llegeixo del capítol de M'encules tu o m'enculo jo. Llavors, ara aniré a un altre capítol. De totes maneres, me'n saltaré un que jo trobo que és cabdal del llibre, però precisament pel que he dit al principi, d'acord? Perquè no vull fer spoilers ni de la vida d'ella ni el per què escriu tot aquest llibre de la teoria King Kong. Vale? Només us vull fer com un tastet, aquest inicial, perquè us animeu a llegir, no? Que al final Sant Jordi és això, passar la cultura i animar-nos entre totes a llegir. Bé, passo al segon paràgraf, que es diu Dormint amb l'enemic. Passo al segon paràgraf, que està en el capítol de Dormint amb l'enemic, d'acord? Aquest capítol tracta sobre la prostitució, però per mi és un capítol que ja mica en mica va construint el pensament de l'autora, d'acord? Preparades? Els mitjans de comunicació francesos, els reportatges escrits o de ràdio, se centren sempre en la prostitució més sòrdida, la prostitució de carrer que explota les noies sense papers. Pel que té de costat espectacular evident. Una mica d'injustícia medieval a les nostres perifèries dona unes imatges ben maques sempre. I ens agrada difondre històries de dones abusades que assenyalen amb el dit totes les altres que se n'han escapat per poc. I també perquè les i els que treballen a l'aire lliure no poden mentir sobre la seva activitat, com ho fan els i les que ho practiquen via internet. Es busca el més sòrdid i es troba sense gaire dificultat, perquè justament és la prostitució la que no té els mitjans per amagar-se de la vista de tothom. Noies sense papers, sense consentiment, que treballen a preu fet, ensinistrades a base de violacions, fins al cul de crac, retrat de noies perdudes. Com més tètric és, més fort se sent l'home, per comparació. Com més sòrdid és, més emancipat es veu el poble francès. I llavors, a partir de les imatges inacceptables d'una prostitució practicada en condicions fastigoses, es treuen les conclusions globals sobre el sexe tarifat. Suposo que ja esteu intuint el pensament de l'autora sobre la prostitució. De totes maneres, hi segueixo indagant, d'acord? A la pàgina 87, aquesta imatge exacta de la prostituta que ens agrada tant exhibir, desproveïda de tots els seus drets, privada de la seva autonomia, del seu poder de decisió, té unes quantes funcions. La principal, ensenyar als homes que tenen ganes de fer-se una puta fins on hauran de baixar si ho volen fer. A ells també se'ls condueix cap al matrimoni. Direcció, cèl·lula, familiar. Tothom a casa. També és una manera de recordar-los que la seva sexualitat és monstruosa a la força. Fa víctimes i destrueix vides. La sexualitat masculina ha de ser criminalitzada, perillosa, asocial i amenaçadora. Això no és una veritat en si mateixa, és una construcció cultural. Quan s'impedeix que les putes treballin en condicions decents, és evidentment una cosa contra les dones, però també es controla la sexualitat dels homes. Que fotre un clau tranquil quan en tinguin ganes no sigui una cosa gaire agradable ni fàcil. Que la seva sexualitat continuï sent un problema. Doble obligació, aquí també. A la ciutat, totes les imatges exciten el desig, però l'alleujament ha de continuar sent polèmic, culpabilitzador. La decisió política, que consisteix a victimitzar les prostitutes, compleix també aquesta funció. Marcar el desig masculí, confinar-lo en la seva ignomínia, que gaudeixi pagant si ho vol, però llavors que se les hagi de veure amb la podrimenta, la vergonya, la misèria. El pacte de prostitució, jo et pago i tu em satisfàs,
és la base de la relació heterosexual. Pretendre com es fa que aquesta relació és aliena a la nostra cultura és una hipocresia. Al contrari, la relació entre el client mascle heterosexual i la puta és un contracte intersexual sa i clar. És per això que cal complicar-ho de manera artificial. I seguim ara a la pàgina 89. Aquí l'autora fa com l'hipertexto, no? Cita un autor dins d'un altre autor. D'acord? En el seu llibre, Peterson cita Freud. El corrent tendre i el corrent sensual només s'han fusionat com convé en un nombre molt petit d'éssers civilitzats. Gairebé sempre, l'home se sent limitat en la seva activitat sexual pel respecte per la dona i no desenvolupa la seva potència total fins que no està en presència d'un objecte sexual rebaixat, cosa que també té la seva base, per altra banda, en el fet que, en els seus objectius sexuals, intervenen uns components perversos que no es permet satisfer amb una dona que respecta. Continua l'autora, aquí. La dicotomia mare-puta està dibuixada amb esquadra i cartabó sobre els cossos de les dones, com el mapa d'Àfrica, sense tenir en compte les realitats del terreny i només els interessos dels ocupants. No prové d'un procés natural, sinó d'una voluntat política. Les dones estan condemnades a estar esquinçades entre dues opcions incompatibles i els homes estan encallats davant d'aquesta altra dicotomia. El que els faci trempar ha de ser un problema. Sobretot, res de reconciliació. És imperatiu, perquè els homes tenen aquesta particularitat. Tendeixen a menysprear el que desitgen, així com a menysprear-se per la manifestació física d'aquest desig. En desacord fonamental amb ells mateixos, trempen pel que els fa avergonyir-se, deportant la prostitució al carrer, la que ofereix un alleujament més ràpid. El cost social complica l'alleujament dels homes. Interessant, no? A mi em sembla molt interessant. A la pàgina 90, no estic afirmant que aquesta feina sigui anodina en qualsevol mena de condicions i per a qualsevol tipus de dona. Però tal com és el món econòmic avui, és a dir, una guerra freda i sense compassió, prohibir l'exercici de la prostitució en un marc legal adequat és prohibir específicament a la classe femenina enriquir-se, treure profit de la seva estigmatització. Bé, és una visió que jo comparteixo, no sé si vosaltres també. A més, la seva reflexió és molt interessant i penso que si no la compartiu o us està generant unes certes reflexions, penso que llegir-vos la teoria King Kong us donarà una altra visió potser de la que teniu. És una mica una obertura de mirades. Bé, a part del que he dit de la revolució sexual i la prostitució, la Virgin Despentes va tractant altres temes i un d'ells és el porno. Jo no indagaré tant amb el porno com he fet amb la prostitució, però m'agradaria que tingui el llibre a la pàgina 133. M'agradaria passar un moment en el fragment final del capítol de Porno Bruixes, perquè penso que copsa una mica l'ideari d'aquesta autora en un fragment molt petit i bé, el trobo també molt interessant de llegir. Preparades? El que salta pels aires, quan salten pels aires les censures imposades pels dirigents, és un ordre moral fundat per l'explotació de tots. La família, la virilitat guerrera, el pudor, tots els valors tradicionals estan orientats a assignar-li un rol a cada sexe. Els homes, cadàvers gratuïts per a l'Estat. Les dones, esclaves dels homes. Al final, tots esclavitzats. I les nostres sexualitats confiscades, controlades per la policia, normativitzades. Sempre hi ha una classe social interessada que les coses continuïn sent com són i que no diu la veritat sobre les seves motivacions profundes. I aquí, com veieu, també hi ha una crítica social molt, molt forta i política. Llavors, el llibre de la teoria King Kong té un capítol que es diu La noia King Kong, d'acord? No us llegiré el capítol de la noia King Kong perquè, com podeu estar-vos imaginant, és el que dona pas no només al títol del llibre, sinó a desenvolupar
tota una sèrie d'arguments sobre el que l'autora vol provocar al lector, no? Llavors, de totes maneres, aquest capítol, la introducció, el fa l'autora ha agafat una cita de Simone de Beauvoir que a mi em sembla molt interessant, no? Que és El segon sexe, i és una cita que Simone de Beauvoir va fer... la va recollir el 1949. D'acord? Preparades? Vinga. En efecte, avui dia, l'home representa el positiu i el neutre, és a dir, el mascle i l'ésser humà, mentre que la dona és només el negatiu, la femella. Per tant, cada vegada que la lesbiana es comporta en tant que ésser humà, se sosté que s'identifica amb el mascle. Les seves activitats esportives, polítiques, intel·lectuals, el seu desig cap a altres dones s'interpreten com una manifestació viril. No es volen tenir en compte els valors cap als quals ella es transcendeix, cosa que porta, evidentment, a considerar que la tria que fa d'una actitud subjectiva és inautèntica. El gran malentès sobre el qual descansa aquest sistema d'interpretacions és que s'admet que per a l'ésser humà femella és natural el fer de si mateixa una dona femenina. No en té prou amb ser heterosexual, ni tan sols mare, per realitzar aquest ideal. La dona de debò és un producte artificial que la civilització fabrica com en altres temps es fabricaven castrats. Els pretesos instints de coqueteria, de docilitat, se li insulfen igual que l'orgull fàl·lic a l'home. L'home no sempre accepta la seva vocació viril. La dona té bones raons per acceptar encara menys dòcilment la vocació que li és assignada. Bé, espero que estigueu gaudint tant com jo, de compartir amb vosaltres i de llegir-ho. Espero no fer aquí cap spoiler, però no m'he pogut estar de recollir del capítol final d'aquest llibre que es diu Fins ara com a noies. I bé, bàsicament és... No sé si us està suggerint a vosaltres, però a mi aquest llibre em desperta sempre unes ganes de seguir tirant endavant i de seguir lluitant per tots els moviments, pels moviments feministes als quals jo hi soc afí, tots no. I bé, aquest paràgraf justament tracta d'això. Perdó que m'ha caigut el mòbil. Un moment. Amb força, Vinga, pàgina 148. El feminisme és una revolució, no un reordenament de consignes de màrqueting, no una promoció vaga de la fel·lació o de l'intercanvi de parelles. No es tracta només de millorar els nivells salarials. El feminisme és una aventura col·lectiva, per a les dones, per als homes i per als altres. Una revolució que està en marxa. Una manera de veure el món, una tria. No es tracta d'oposar els petits avantatges de les dones als petits privilegis dels homes, sinó de fotre-ho tot en l'aire. És a dir, que fins ara, noies, i bon viatge. Ai, se m'han ficat els pèls de punta. No sé si a vosaltres també. Bé, espero que us hagi agradat aquest petit recull de fragments que he fet amb tota la humilitat del món. El recomano perquè, com veieu, pot significar molt per totes de nosaltres, les que estem constantment en lluita i les que ens estem formant per ser-hi. Desitjo que us hagi agradat i ara donaré pas a l'Eivi que ens explicarà el que ve a continuació. Un petó, bona diada i us estimo a totes. Gràcies, Llibreria Sinúcia, per sempre estar allà. En vídeo?